I bueno, llavors l'objectiu és doncs, donar a conèixer el tricentenari, trepitjar-lo, compartir-lo uns i altres junts, que és la gràcia. I quan vam saber, d'entrada l'exposició ja ho sabia, no? L'exposició dels 300 anys, el Tenc la paraula, calia muntar una activitat per conèixer l'exposició, però quan vam saber que hi havia les dinàmiques amb un recorregut al costat de l'Espai de Vinyó, molt a prop, on es podia conèixer el Palau del Ramon Vilana Perles, l'Acadèmia de les Bones Lletres, i la Catedral i el Palau de la Generalitat, i fer-hi a cada lloc una lectura, doncs clar, no podem no fer res, hem d'aprofitar això que ja està fet i fer una activitat. Vam fer l'activitat, vam conèixer, primer vam fer l'exposició amb el grup de parelles lingüístiques, van sobtar-los molt, especialment les persones aprenentes, aquests dos plafons de prohibicions, a més que es van repetint i que algunes són escandaloses, com prohibit en els epitafis també a la llengua o reiteradament en el teatre. No? El Guimarà té un ascens molt alt, doncs el teatre també prohibit. Després de l'exposició vam fer el documental i acte seguit vam anar a fer el recorregut. Primer el Vilana Perles, pràcticament ningú no coneixia aquest senyor. Algú li va xocar molt o és molt gràfic no? que aquest palau, un cop hi ha la derrota, doncs canvia de mans i passa a viure-hi doncs, el cap de l'altre règim, no? del nou règim. I algunes persones es van dir, també voluntàries, ostres, jo no havia estat mai en aquests carrers d'aquí de Ciutat Vella i quan vam conèixer el pati interior de l'Acadèmia de les Bones Lletres, que és molt agradable, i estàvem allà sols, i bueno, és magnífic, no? Llavors la gent no coneixia l'espai, ni el servei de l'entitat. Llavors, és molt bonic veure que comparteixen tots dos i que tots dos ho coneixen potser aquell dia, no? Després vam seguir el recorregut, vam anar a la plaça del Palau de la Generalitat i allà vam fer el pregó del 1713, al juliol, on el Consell va decidir mantenir la resistència, mantenir-se a la guerra, amb el que volia dir, i va ser una mica emotiu, allò, fer el pregó allà al mig. El mosso no es va deixar entrar al pati, ja ho sabia, però vam preguntar-li i va ser una mica emotiu. I el que va estar molt bé va ser el final, quan vam arribar a la plaça de la Catedral i vam recitar entre tots el poema de la campana de Sant Honorat, que sempre repica, doncs vam agafar que cadascun del grup fes una estrofa i va coincidir, cadascú una estrofa, el poema complet. I coses que ens passen, no vam calcular bé els horaris de l'activitat i ens va sobrar temps. I tothom va dir, escolta, doncs continuem, no? Vam fer, doncs mira, doncs aquí mateix hi ha un espai on hi ha una altra exposició del 1700, que és a més de documents gràfics. Després va anar al Museu Frederic Marès, que tampoc no coneixien molts, tant aprenents com voluntaris, i aquí va dir, escolta, doncs jo vindré aquí amb el meu aprenent a fer una copa de vi, no? O una copa de cafè o el que fos. I és bonic donar a conèixer el tricentenari, el 1714, però també que uns i altres comparteixin al mateix temps els diferents patrimonis de la ciutat, la cultura, en definitiva.